Hola, soc la Mun i soc practicant de xamanisme. Avui us porto un treball d'energia molt transformador que combina la màgia de les runes amb el poder extraordinari del que sovint no som conscients que té la nostra respiració. És un exercici que treballa purament amb l'energia, deixant de banda el rum-rum del pensament. Del que es tracta és d'agafar energia a través de la respiració des de la part superior, simbòlicament del cel, d'allò que és diví, també del nostre ser superior, recordeu els elfs, dels propis déus si cal, i passar-la a través del nostre cos i enviar-ho tot a través de les nostres pròpies arrels cap al magma que bull en el centre de la Terra, on aquestes energies seran reciclades i es convertiran en una força neta i renovada, després de passar per totes les nostres emocions, els nostres sentiments, les nostres percepcions errònies o no. Allà baix ens transformen en aquest forn, en aquest gresol. Us aclareixo que gresol és crisol en català, que és el centre de la Terra. Allà es converteixen en energia nova que torna a pujar cap amunt, en aquest cicle constant en el que el cel i la Terra es comuniquen. Un cicle en el que, com veurem, tots els elements hi són presents. L'exercici en si, com veureu, almenys per començar, té una durada curta, perquè això sí, és intens, si no, no transformaries gaire coses, clar. Aleshores, com el fem? Primer seguim amb l'esquena recta, els peus tocant a terra i les cames obertes una mica a l'alçada de les espatlles. Les mans, com explicaré una mica més endavant, posades al costat dels malucs així mirant cap a terra. Ara visualitzarem que aproximadament uns 2 pams més amunt de la nostra coroneta, quan inhalem, una neu suau va caient. Una neu d'aquestes que t'encantes mirant-la, que t'agafen ganes de sortir a fora, encara que faci molt de fred, a tocar-la, a trepitjar-la, fer-ne boles o un ninot. Aquesta neu que cau amb uns flocs que semblen de cotó de sucre. Aquesta neu és la que quan inhaleu sentiu caure des d'allò més eteri, des d'allò més elevat, des d'allò més diví, sobre el vostre cap. I quan cau, visualitzeu com aquesta neu va entrant, va penetrant a través de la vostra coroneta, si voleu dir-ne el nostre setè chakra. No oblideu que quan veieu els gestos en el vídeo sembla que tot això passi a la superfície, però no, està passant a dins, a través de tot l'eix i dins de tot el nostre cap. A mesura que va passant i va entrant en contacte amb la calor i la solidesa del cos, aquesta neu es va fonent, sense acabar de desfer-se, sense convertir-se totalment en aigua, és com una aigua-neu, i es va aposentant en una mena de muntanyeta a l'alçada d'on s'ajunten les clavícules. Un cop la teniu aquí, semifosa, i ja heu notat com ha passat, ha netejat suaument, ha refredat el soroll dels pensaments, ha arrossegat moltes coses que no necessitàvem, i ara està aquí amuntegada, doncs des d'aquí exhalem. I ara aquesta aigua-neu baixarà passant-nos per dins del pit, dels òrgans, anant cap a braços, cap a cames. No oblidem una cosa important a l'exhalar. Ho farem alhora, pel nas i per la boca, suaument. Després us faré una demostració de com es fa. Mentrestant, aquest plugim fresc ens va refrescant i va destensant la musculatura per allà on passa. Espatlles, braços, cames. En aquesta sortida de l'aire ens hi podem recrear una mica més. Com sempre us dic, traiem l'aire tant com puguem sense que arribi a resultar-nos molest. Així ara sentim com surt, com refresca, com purifica i ens neteja, com arrossega avall l'energia desgastada i quan arriba cap als peus visualitzem i sentim que les plantes dels nostres peus es prolonguen dins la terra com arrels, com si fossin arbres antics i poderosos i savis. I a través d'aquestes arrels va passant l'aigua per ser transmutada dins del ventre de la terra. Quan passa cap a la terra, visualitzeu que noteu com en els vostres peus, podeu fins i tot sentir-ho quan ho esteu fent, és possible. Hi ha com unes restes d'humitat. Aquesta humitat deixa una mena de bassa. I aquesta bassa genera un vapor que puja cap amunt i es tornarà a condensar per convertir-se en aquella neu que ve del cel, mentre la resta del cabdal més gran de l'aigua va cap a dins de la terra per continuar amb aquest procés alquímic. Us adoneu? Sentiu com esteu
connectades a la terra i al cel constantment durant aquest procés màgic. I aquí és on us explico millor la postura de les mans. Us he dit al costat dels malucs, després us ensenyaré tota la posició, a més mirant cap al terra. Sí, perquè aquesta energia que ve de dalt, amb aquesta posició de les mans, ens ajuda encara més a canalitzar-la. Quan arriba per dalt, pel centre de la palma, pels punts Lao Gong de la medicina xinesa. Lao Gong, que per cert vol dir precisament palau o sala del treball. Des de dalt ens arriba el feix d'energia divina. Passa per la mà i gairebé com un altre feix baixa directament cap al terra, on conjuntament amb els nostres peus, ara arrelats, envien al centre de la terra l'energia que en passar a través de nosaltres ja ha començat el procés de transformació. Finalment, i molt important, en treure l'aire, com us he dit suaument per nas i boca alhora, pronunciarem una combinació de 3 runes que sonen així. Hul. I que ara us explico. La primera és Hagalash, la runa del gel, d'allò que està congelat o que estem congelant. És una runa extraordinàriament sanadora. I aquí vull fer un incís i apuntar que no feu cas de que en molts llocs, si busqueu per internet, etc., de les runes del gel en parlen com si fossin negatives. Això passa perquè amb la nova era, i ja sé que m'hi fico sovint, hi ha moltes coses que senzillament se les inventen. Està molt bé que la gent sigui creativa, però inventar-se coses del no res, i encara pitjor, vendre-les com tècniques ancestrals genuïnes, de les que en realitat fins i tot estudiant a fons restes arqueològiques, llegint els acadèmics, en realitat en sabem molt poc, em sembla un exercici d'irresponsabilitat com a mínim. I des de tot aquest sistema, un dels invents és que les runes de gel són negatives. I us ho prometo, s'ho han tret de la màniga. No n'hi ha cap de runa negativa, això per començar. Amb aquest tema passa una mica com amb les cartes del tarot. Allò de, ai, que m'ha sortit la mort, quina por! Doncs mira, no necessàriament. Ara no parlarem al tarot d'aquí perquè no és el cas. Però us sona que això ens passa una mica a vegades. Ens deixem sugestionar per coses que hem escoltat moltes vegades i que no necessàriament són certes. Doncs en aquest cas, no feu cas. Per cert, allò que diuen també de que si la runa surt al revés és molt dolent, no va així, i ja ho veureu. Ho explicaré més endavant quan us parli de les runes com a sistema d'endevinació i de l'ús de les runes per la màgia. Avui les estem fent servir, sobretot el seu so, junt amb la respiració i la visualització, per fer un treball energètic, una transformació, una neteja, una transmutació alquímica, com ja us he dit abans, que no us podeu arribar a imaginar com n'és de positiva i poderosa. Segueixo, doncs, després de l'incís. La primera runa, Hagalash, a més es relaciona amb una divinitat molt antiga, protogermànica i nòrdica, que es deia Mare Hulda o Hölle. Haig d'aclarir per començar que de deeses de la Terra, en la mitologia nòrdica, segons la província, el país, l'època, n'hi ha vàries. Però Hulda és una de molt important, si no la que més. Naturalment també és la deessa de les neus, cosa que és quasi conseqüència lògica, tenint en compte de quins països estem parlant. I encara més de l'època que estem parlant, perquè la Terra està, i estava encara més, coberta de neu la major part de l'any, i de gel. Aquesta mare Hulda és una mare amorosa, creadora. En alguns llocs d'Alemanya encara se l'anomena, es fa servir l'expressió quan neva, la mare Hulda està expulsant els cobrellits. Havia de ser important quan ha arribat fins als nostres dies d'aquesta manera simbòlica. Anem a la segona runa, que és Urush. És la runa de l'Ur, aquella bèstia prehistòrica enorme, antecessora dels bovins que ara coneixem, que tenia unes banyes que podien arribar a fer més d'1 metre i una força brutal. Per caçar-la havien de fer un equip de molts homes fornits, perquè no n'hi havia prou amb la força per aconseguir-ho. Havien de ser estratègics, i el risc igualment era molt gran. Ara bé, en un moment determinat i en aquelles èpoques, havien de fer-ho per la seva supervivència. Per tant, és una runa que representa força, fertilitat, masculinitat i també feminitat, en el sentit més primitiu de la paraula, les hormones que es desenvolupen de manera òptima per la reproducció, la salut que cal per engendrar, criar fills, tirar la vida de tots endavant. La salut i la força que calia per això és el que representa aquesta runa.
La pronunciem 2 vegades perquè ens connecta amb aquesta part més terra, aquesta part més material, aquesta part sòlida i manifestada del cos en el que ocorre ja una part del procés que converteix la nostra matèria en una zona de transmutació. En una part del procés, aquesta matèria és activa, escalfa i derreteix la neu que passava, ja està transmutant. I d'altra banda també som subjectes passius perquè rebem directament l'efecte de la feina que estem fent, ajudant el nostre cos a ser més fort i sa. La neu que la Mare Hulda fa caure des de dalt i passa pel nostre cos i baixa fins a la terra acaba convertida en aigua, que acabarà de processar-se amb el foc del magma. I aquesta aigua que baixa, una part de la qual s'embassa als nostres peus, la representa la darrera runa que pronunciem, l'Agush, que segurament us sona una mica com la paraula castellana lago. I ja va per aquí la cosa, perquè l'Agush és una runa d'aigua, és la runa de les emocions primordials, d'aquelles emocions en les que estem treballant, precisament perquè no es desboquin i ho aneguin tot i ho destrueixin tot. Com passava quan explicaven els vídeos de mitologia nòrdica que us posaré en enllaç, amb aquells gegants de gel que ho arrasaven tot, secs i destructius, amb els que el déu Thor està lluitant sempre per tal de preservar la humanitat. Estem fent aquesta feina, però estem fent molt més que això, perquè les estem transmutant alquímicament, amb la col·laboració del nostre cos, de la respiració, i quan fem aquesta feina i després deixem que la Terra faci la seva part, que el vapor es torni a condensar i la neu torni a baixar del cel, el que estem fent és clarament una transmutació alquímica, que no només ens afecta a nosaltres, afecta la xarxa d'energia universal. Nosaltres en som beneficiaris directes. Estem fent una transformació profunda, pròpia, en la gestió de les nostres emocions. I molt important, sense haver de pensar-hi ni rumiar-hi, sense haver de fer allò de què em passa que això no ho supero, allò haig de mirar que no m'afecti tant, etc, etc, que realment el que ens crea és més frustració. No estem fent res d'això. Tot això ho estem deixant completament a banda. Aquesta part intel·lectual, aquesta part tan racionalista, aquest raciocini, que és molt important pels processos lògics, però que perquè fa a tot el que és subtil, subjectiu, relatiu a l'ànima, no ens fa servei. Tot sovint ens destorba, perquè convertim els pensaments en soroll. Perquè això de convertir els pensaments en soroll és una cosa que els humans, i els occidentals encara més, se'ns dona molt bé, per desgràcia, tot i que va en contra dels nostres interessos. Bé, doncs pel que fa a aquestes 3 runes, us deia que l'Agush està representada en la petita bassa que queda als nostres peus. La resta d'aigua que ens queda als peus torna a pujar cap amunt en forma de vapor. Vaig repetint aquestes imatges perquè us quedin clares després. Veieu com a través de la nostra respiració, aire, a través de la solidesa del nostre cos, terra, i la seva energia tèrmica, foc, a través de la neu que s'anirà desfent, aigua que torna a la terra i el seu magma que torna a ser foc. I així cíclicament veieu com tots els elements intervenen en el procés. El fet és que en realitat aquesta pràctica d'energia, un cop s'entén la visualització i es fa un parell de vegades, és molt senzilla i representa una autèntica, no em cansaré de dir-ho, transmutació molt efectiva. A més, aquesta pràctica té un efecte secundari positiu, i és que quan practiquem aquest exercici, aquest tipus de respiració ja per si sola, i amb la visualització, la posició, etc., encara més, ajuda moltíssim a entrar en un estat alterat de consciència. I per tant la podem fer servir. Per exemple, si tenim problemes per dormir, abans d'anar a dormir. Ens anirà de perles si volem fer una meditació profunda. I ja no diguem si volem fer un viatge xamànic en el que necessitem l'estat alterat de consciència per anar a la realitat no ordinària, etc, etc. Ara bé, insisteixo, la pràctica energètica per si sola és boníssima. Us ho asseguro perquè jo l'he practicat des de fa anys i encara la practico i la seguiré practicant. Ja sabeu que sempre parlo de coses que jo mateixa hi he experimentat i és fantàstica, molt transformadora. El poder que té és immens. Per tant, a més, i com us he dit en començar, és intensa. Ara us en faré una demostració 2 vegades. Com us he dit abans, les mans a l'alçada dels malucs així, mirant cap al terra. I aleshores anem
respirant, amb els ulls tancats, mentre visualitzem tot aquest procés de la neu. Aquí la neu està baixant mentre inhalem i entra per la coroneta. I passa fins al centre de les clavícules, on s'amuntega, i ara quan exhalem, per nas i per boca, és que ho estic notant ara al fer-lo, quan passa pels braços, pel pit, per les cames, i arribaria als peus, que no estan a la imatge, però és on heu de visualitzar la bassa que deixa les restes d'humitat. Els peus que estan arrelats a terra, i aleshores aquesta humitat puja al vapor i torna a començar el cicle una altra vegada. Com veieu, en realitat és molt senzill. El que es tractava és d'explicar-vos el com i el per què d'aquest com, d'acord? Ara és millor que em veieu més en un primer pla, perquè us fixeu més en com respiro i en com pronuncio la combinació de runes. Faré dues respiracions, dues vegades tot el procés, i una vegada ho faré en veu més alta i l'altra veureu com només moc els llavis i en realitat pràcticament no estic parlant. Anem-hi. Una cosa que m'havia oblidat de dir-vos, quan arribeu a baix, està bé si coincideix amb la L, ajuda molt a que aquestes emocions, a que aquesta aigua vagin acompanyades del so de la runa Lagush. I quan esteu esperant a que pugi el vapor perquè torni a carregar, torni a baixar la neu, deixeu uns 4 o 5 segons en els quals aguanteu tant a l'inhalar com a exhalar, 4 o 5 segons en els quals aguanteu perquè pugueu anar al mateix ritme que el procés de la visualització. I ja veieu que això del nas i la boca no és pas difícil. Agafem pel nas i traiem pel nas i alhora bufem. Ens ho facilita més el fet que estem pronunciant. I quan pronunciem sempre traiem una mica d'aire. Segurament us esteu preguntant quanta estona hem de fer la pràctica. Començarem per 3 minuts. I no us obsessioneu ni en pensar que no ho esteu fent bé, perquè no hi ha una única manera correcta de fer-ho. Practiqueu, proveu. El fet d'anar a provar ja us està començant a transformar. Home, que estem aprenent a fer una transformació alquímica. I que hi hagi dubtes és d'allò més normal. Podeu deixar-me els comentaris i us respondré encantada. No hem de tenir ni por de fer-ho malament, ni pressa, ni és que hem de fer més minuts perquè farà més efecte, no. Comencem amb 3. Ara us dono més indicacions al respecte. En quant a la duració, igual com les pronunciem de fortes, us ho dic de debò, menys és més. Proveu com us sentiu, fins i tot podeu provar gairebé sense pronunciar-la o elevant el volum de la veu. Proveu, proveu, proveu. I si voleu provar més temps, feu múltiples de 3, però ja us dic ara, no passeu de 9 minuts, almenys ara al començament. És una respiració conscient i intensa. Per tant, no us espanteu si sentiu una mica d'estranyesa o de mareig. No és res greu. Òbviament, si esteu patint alguna malaltia respiratòria o simplement si teniu un refredat i el nas tapat o tos, no ho feu perquè serà molest i no us ajudarà gent. Fem-ho a poquet, sentint el que fem, estant molt presents. La pressa mai és bona consellera, per res. I en aquests temes encara menys. I avui ja acabo. Proveu aquest exercici d'energia de debò. M'encantaria llegir els vostres comentaris sobre l'experiència. I recordeu també que escriure les sensacions, les imatges, el que sigui que us succeeixi després de qualsevol pràctica, fins i tot si no succeeix res,
és molt útil. Va molt bé portar com un diari de pràctiques, meditacions, viatges xamànics, etc. Espero que gaudiu molt d'aquest exercici que de veritat comparteixo amb molta il·lusió, perquè com li va passar al mestre de qui la vaig aprendre, que un bon dia es va adonar que una cosa així no se la podia quedar només per ell i l'havia de compartir, doncs fa pocs dies a mi m'ha passat el mateix, que he sentit que l'havia de compartir amb tots vosaltres. És massa important per quedar-me-la per mi soleta. I com sempre, gràcies. No oblideu de posar els likes, subscriure-us si encara no ho heu fet, amb la campaneta, perquè us avisi cada cop que pujo continguts. I naturalment compartiu amb els amics, perquè exercicis com aquest crec que és molt millor que els podem fer arribar a més gent i ajudar-los a que tinguin eines tan útils i senzilles pel seu benestar, per la seva felicitat, per la seva prosperitat, a tots els nivells. Fins aviat!